Molt bon dia, companys i companyes. El primer que vull fer és demanar-vos disculpes de tot cor per no poder ser avui a Torelló i a l'Osona. Com suposo que sabreu, avui en Pedro Sánchez és proclamat president de la Internacional Socialista i tal com m'ha demanat l'estic acompanyant en aquest acte tan important a Madrid. En segon lloc, vull enviar-vos una forta abraçada a tots els companys i companyes de la comarca, de Torelló i sobretot a la Roser. Roser, et prometo que ben aviat vindré a Torelló per acompanyar-vos. Sé que has estat al peu del canó amb la bandera socialista des de ben jove i sé que això no és fàcil en aquesta comarca. Per això et vull dir que t'admiro i t'animo a continuar treballant per fer de Torelló un lloc millor. Sé que ho fas sense parar per millorar el dia a dia dels teus conciutadans, que t'agrada escoltar i intentar solucionar els seus problemes. Sé que ho fas des del teu lloc de regidora i també quan passeges pel carrer. I sé també que apostes sempre pels acords i els pactes, tal com ho fan també a Catalunya i a Espanya en Salvador Illa i en Pedro Sánchez, perquè aquesta és la nostra concepció de la política, treballar per millorar la vida de la gent, ser útils i defensar i utilitzar bé les institucions democràtiques. Sé que tant tu com el Joan heu treballat molt durant aquests 3 anys i mig. El Joan ha estat un gran cap de llista i ara et toca a tu seguir amb aquesta feinada que heu fet tots dos durant aquesta legislatura. Heu treballat sense parar pel nou CAP, per millorar l'Avinguda Pirineus, per recuperar els caixers i per la nova depuradora que permetria que el riu portés aigua tot l'any. Són molts els objectius i els projectes. I per últim, sé que no deixaràs de treballar per la gent gran, pel benestar dels i les pescallunes i que continuaràs lluitant pel comerç local, la seguretat de tots, la cultura perquè arribi a tothom, la neteja i el civisme de Torelló com ho has fet fins ara. T'envio, Roser, tota la meva força, futura alcaldessa, i una gran abraçada a tots i totes les companyes i els companys del PSC. Força i endavant, i fins ben aviat, Roser. Una gran abraçada.